Vale, aquesta setmana ha estat la nostra primera de programa i ens acaben de fer una putada tota la gent del nostre equip. La gent us estareu preguntant, vale, què és, què és, què és? Doncs és que aquesta primera setmana hem tingut tu i jo molt de bif, igual que la gent ha tingut també avui a la crida i tots aquests dies a la crida. Jijaja. Doncs mira, tia, ens han fet un muntatge i són així. Menteixes superbé, perquè aquella tia s'assemblava en aquella model com jo... Aquí. A la Xènia. No ens assemblem en res. Res a veure, és veritat. Jo tinc ojazos, tu no. Que cabrona. Jo tinc culazo, tu no. Bueno! Bebé, t'he matat, sense pistola. Pium, pium. Menys mal que ens estem portant així de bé, eh? Doncs no ens enfadem, no ens vam tirant d'ull. De moment no, perquè t'anava a tirar una, perquè l'anava a dir, tu coneixes la Charlie D'Amelio? És que ets una pringa, tio, has de flipar de loca. Sí, de debò. Clar que sí, si som de la mateixa generació. Cabrona. Quants anys t'has pensat que jo tinc? Si som iguals. Bueno, ella té 28 i jo en tinc 20, eh, nois? Tot el dia remarcant. Doncs bé, com que hi ha hagut tant de bif, ara jo suposo que després d'aquesta crida, on també hem tingut bastanta amb comentaris i compliments, doncs, enverinats, jo crec que la setmana l'hem d'acabar bé i ens hem d'acabar tirant floretes l'una a l'altra. Mr. Wonderful. Mr. Wonderful. Va, ara ens estimarem, o farem que ens estimem, vale? Tens algunes preparades i jo també tinc unes altres parades preparades. Una batalla d'aquestes, no, però... No, és que... Love Battle. Vale. En comptes de dir-nos... Que sàpigues que ets una guapa empedernida. Exacte. En comptes de dir... Tu madre, no sé què, no sé quantos... Ens direm coses maques, vale? Va. Pues comencem, va. Començo? Primera frase. Vull ser el Tarzan per tenir ben a prop aquestes rastes. Què dius, en sèrio? I tu què series, la Jane? Llavors, no, tu series el puto Tarzan per les lianes. Exacte. És que estic arrelant ja una miqueta més, les fico al terra i creixen llavors, tia. Toca tallar-la. Ai, no. Sí. Molt maques. Ha dit un compliment enverinat. Les tens molt maques, però toca tallar-les. Gràcies, Berta Roca. No has entès absolutament res de la crida d'avui. Ho dic perquè vas comentar que et tocava tallar les puntes. Sí, és veritat, em toca tallar 10 centímetres. Veus? Vale. Vaig jo. Ets de Mataró, però espero que no siguis una santa. What the fuck? What the fuck? Molt ben trobat, això. Sí, la veritat és que sí. Estes dues van a follar, carcamol. M'estagueixes tu. Originalitat 8. Vale, que perfecte. És molt alt. I tu ara el meu d'abans? Jo et dono un 7 i mig. Val. Passem al següent. Vale, va. Que bé que et compris samarretes XXXL. Així que vem les dues juntes a dins. Tia, però què és el que ens han escrit? Uau! Bueno, si et representa alguna, la marques en verd, vale? Val. I després em faig una idea, vale. A casa. Vale. Sé que és el que més t'agrada, i jo sóc molt coqueta. Ai, aquesta és molt maca! Aquesta t'ha agradat, eh? Però perquè no va de mi. M'ha agradat perquè, per si no ho sabeu, al meu nòvio li dic coquet. I ell em diu coquet a mi, és que fa patir. Ah, sí? Fa patir. Què bonic, tia. És bonic. Jo trobo maco. Oh. Tu li poses apodes a les teves parelles, normalment, o els dius pel seu nom? No. No, quan els dic pel seu nom és perquè algú... Algú sèrio sí, ha passat, és, no? Sí. O al principi de conèixer la gent amb la que potser tinc alguna cosa, sí que li dic molt pel seu nom. Perquè no hi ha tanta confi com per dir-li. Ja, tia, però m'ha sobtat moltes vegades que a la gent no està acostumada que li diguin tantes vegades pel seu nom, saps? En plan, hola, Berta. Ah, hola, val, Berta, val, sí. Call me by your name and I call you by mine. Seguim, porfa. Va, vinga, sisplau. Més frases, Berta. No, toca tu. Em toca a mi? No, que jo t'he dit allò de coqueta. Ai, és veritat. Clar, perdona. Que estem empanades. Soc una mica egocèntrica. Tu sempre dius que aquí a l'estudi fa molta calor, oi? És que fa molta calor. T'hi has fixat que sempre et passa quan et tinc al costat? No pot ser, tia. Tia, aquesta és molt bona, tia. És molt sexual, aquesta, tia. Hòstia puta, ho estic passant malament i tu et mirant tan just tan a prop, tia. Fuuu, quina calor que tinc. Que malament ho estic passant, Berta. Joder, menys mal que ets massa d'edat, perquè si no això no estaria bé, eh? Ai, mare meva, seguim. No sóc el carnet jove, però et puc fer un 2x1. A quants graus està aquí dins? Estem a 28 graus, tia, no puc més, tia. Et toca a tu, joder. Ja saps que ha pujat l'índex de criminalitat a Sabadell. Sí? Perquè tenir-te a prop és un delicte. Són boníssims!
boníssim, són boníssims. Anava a dir, és molt boomer aquest. És boníssim, tia, és boníssim. A veure, sí que és una miqueta més boomer. El que he dit abans és molt més Gen Z. Sí. Sí, però uau, m'encanten. Va, vinga, que tinc un que t'encantarà. Qui fos Chihuahua perquè em traguessis a passejar? Aquesta t'ha agradat. M'encanta. Aquesta està molt guapa, aquesta està molt guapa. Va, vinga. I és més tendra. Ronda final. Ronda final, qui guanya aquesta guanya totes. Vale, va, fet. Et vaig veure, a un tema delicat aquest, et vaig veure a Eufòria. Per mi, tu vas ser el fenomen. Uau! Aquesta és boníssima. Crec que no puc competir contra això, Berta. No, no pots, clarament. La meva última és... Si tu i jo som hermanes, estic a favor de l'incest. No, aquesta ja és massa. Sí, la veritat Plaguem. És que sí. Això és el Loft Compartit de Catalunya. De 9 a 11 a ICAT.